Felip, avui no em treguis aquell whisky infecte. Avui em trobo bé. Posa'm un irlandès d'aquells que sembla que mengis fusta. Ah, no entens? Veus? Sempre ho he sabut que aquest era un bar de mala mort. Com a mi m'agrada. No podria pensar ni mig minut dins d'un bar que no fos de mala mort. Veus? El tauret estripat per un cantó i uns quants papers per terra. I tu aquí, al darrere, amb alguna taca que crec que ja te la tenia vista de l'hivern passat. Magnífic, Felip. Així sí que es pot pensar. Va, posa'm el més bo que tinguis, home. Per un dia que vinc alegre, per un dia que vinc lúcid com si acabés de néixer. Ah, no ho sé. Ha estat de cop. Ho he entès. Ho he entès, saps? I m'ha passat tot el mal de cap. Tota la culpa, tot aquest buit de merda, tot aquest pensar i repensar d'una manera maleïdament infinita. Que no saps de què et parlo? Ei, però no te'n vagis, home, que això és important. Tu no coneixes la sensació de quan una dona se t'ha posat dins del cap i no et desapareix ni despert ni adormit? Collons, Felip. Això és el pitjor que li pot passar a un home. És el que el degrada més. Et converteixes en un gos que mira amb ulls de covard el seu amo. I ella no sap res. Només veu en tu la superfície. En canvi, tu a ella la tens en un altar elevadíssim i cada gest d'ella és un punyal. O una benaurança. Ara aquest gest amb el cap. Ara la veu. Ara com baixa del cotxe. Ara com t'agafa la mà. És la degradació total, l'anorreament de totes les teves virtuts virils, la caiguda en l'instint. Ja pots haver estudiat que no saps de què et parlo? És igual, no té importància. Vull dir que per savi que siguis, caus avall de tot. Aquesta és la història més antiga del món. La més antiga. Tu veus una dona bonica, molt bonica, i jove, molt jove, que et somriu. Ella es pensa, bueno, això m'ho penso jo, que ella es pensa, que ets un gran home, que tens un gran futur, que ets un sol que l'escalfarà, que li donarà un lloc al món. I ella, a canvi, què? Hi posa la coqueteria i la intel·ligència suficient per fer-te creure que és realment intel·ligent. I tu, pam, hi caus. Penses que els déus, per fi, s'han dignat a atorgar-te la felicitat total. Bellesa més intel·ligència. I tot per tu. Per favor, on s'has vist això? Fa 15 anys, 15 anys, va entrar per la porta una dona així. Sí, ja ho sé que la coneixies. Sí, ja sé que saps qui era, cony, però deixa'm parlar. I posa'm un altre whisky. Ah, del dolent. Tenen el mateix gust. Saps? Aquestes coses no haurien de passar. Si algú t'estima, si algú et diu que t'estima, doncs això, t'estima, i no hi ha d'haver res més. Tu que ets solter, com t'ho fas? Que no t'agraden les dones? A veus, com a mi. Jo en veig una i ja alço el cap. I mira que se'm passeja. Pagant? Home, no, hòstia, que em treus de pagar. Collons, és una cosa molt trista. Jo hi vaig anar la setmana passada. Ja n'hi recordava l'última vegada. Era hongaresa, una preciositat. Se'm va posar a plorar. Hauries d'haver vist la fila que fèiem tots dos. Saps, portava ulleres. No havia vist mai una noia d'aquestes amb ulleres. Ella plorant i jo maleint la meva existència. Li vaig dir que es posés les ulleres i la vaig abraçar. Com una filla. Però no. Jo parlo d'amor, sí, d'amor. Quan ella va entrar, i mira que no l'havia vista mai, em vaig posar com un animal a punt de cacera, tot jo tens, l'objectiu al davant. Vaig pensar, no passarà de llarg, no passarà de llarg. No és com les altres, és la teva, l'ideal. No, tu no saps res d'això, jo sí. Jo vaig pensar, és ella. No et pensis que era la primera dona que coneixia, no. Des dels 13 anys que n'he estat empaitant una o una altra. I tantes com se m'havien acostat, jo, passat un temps, marxava. Era, bueno, i sóc un llop solitari, tu ho saps millor que ningú. Però ella es va aturar. I em va demanar on podria trobar un taxi. Una banalitat. De cop i volta em vaig convertir en taxista. 15 anys fent de taxista. No, home, no, collons, hòstia, això és una metàfora. Però a quina escola vas anar, tu? Igual, avui és un gran dia. Sí, avui és un dia magnífic. Collons, fins i tot el whisky em comença a semblar bo.
saps? Li faltava una setmana per fer 25 anys. Era una princesa. Tenia de tot. Ben fet i ben posat. Amb una corona i uns ulls i un caminar suau com una pantera. Sí, ja ho sé que la coneixies, cony, però deixa'm parlar. Tenia uns ulls. Quan obria aquells ullaços, jo no podia ni conduir quan la portava a l'hotel. S'havia perdut. Almenys això és el que em va dir. Anava a un congrés, saps? Era biòloga. Sí, biòloga, vull dir que li agradaven molt els animals i tot això. Una persona així és intel·ligent, no? Ella anava a congressos i... Va, és igual. Tot això és igual. Jo em vaig enamorar. Sí, enamorar. Tenia 36 anys i em vaig enamorar. No és estúpid? I com saber si és estúpid o no? Si quan vam arribar a l'hotel em va demanar si li volia fer de guia per la ciutat. Quan vaig arribar a casa, tot jo tremolava. Em va tocar l'amiga d'aquell moment. Estàvem discutits. Ella es volia casar, tenir fills... Bueno, en fi, tot el paquet. Li vaig penjar el telèfon. Sí. Li vaig penjar el telèfon amb dos collons. Vaig anul·lar un parell de reunions de feina i un viatge comercial. Vaig perdre la plaça de gerent d'una nova planta, un sou fabulós. I em vaig traslladar a la seva ciutat. Vaig muntar un negoci nou. Em vaig endeutar. Que com va anar? I a tu què t'importa com va anar? No hi ha hagut cosa més dolça abraçada a mi. No t'ho puc ni explicar. No. No has descordat mai una brusa mentre et tremolen les mans i et venen llàgrimes als ulls? No, oi que no? Doncs no cal que t'ho expliqui. Tres dies després que ell agafés l'avió, jo agafava l'avió. Saps? Hi havia una cosa estranya. No vaig poder veure mai la seva família. Em va dir que no en tenia, tots morts. Es veu que l'havia pujat una tieta amb la qual s'havia barallat, però no tenia cap foto de la tieta. Jo durant un quant temps me'n vaig preocupar, però ella ho trobava tan natural, n'estava tan tranquil·la de no tenir família i m'abraçava tan fort quan jo n'hi parlava que, jo què sé, les coses s'obliden. No et fixes en el que realment tens al davant, vas atabalat i jo què sé, a mi la veritat les famílies tampoc no em diuen res. La tenia ella. Era increïble. La tenia tota per mi. Qui vol famílies, eh? Ens vam casar cuitacorrents. Ella tenia molta pressa. I jo n'estava tant que hagués pujat per la cinquena avinguda de genolls pel mig del trànsit, si hagués fet falta. Fins i tot quan el jutge es va casar em van venir llàgrimes als ulls. Era collonudament feliç i completament imbècil. El meu canvi de feina no era bo del tot, però bé, anàvem tirant. Ella donava classes i jo pencava com un boig. Per la resta, passat un temps pura rutina. Jo feia tot el que podia i entremig d'aquells amics seus de la universitat jo era un comercial, un bon comercial, però només un comercial. Llavors ella de tant en tant plorava, marxava un parell de dies i hi tornava. Un malestar constant. Ella hi era i no hi era. De vegades em cridava. Els nervis, em deia. I jo li deia que sí a tot, completament enamorat. Pensa que quan la tenia entre els meus braços jo em fonia. I llavors vaig pensar, li has de fer un fill. Sí, vaig pensar que tot això que tenia era per la falta d'un fill. Sí, un fill, quan estàs enamorat d'una dona li vols fer un fill. No, és lo normal. Fins i tot vaig llegir uns quants llibres de psicologia i alguns deien això, diu que la histèria de moltes dones és per la falta d'un fill o per... jo què sé. Ja t'he dit que era un imbècil. Saps? No el va voler. No em va voler saber res. I quan li vaig dir que el que jo volia era una nena com ella, va marxar de casa tres dies. Tres dies. Tu saps el que és això? Va aparèixer quan ja tota la policia de l'estat l'estava cercant. Després d'això, jo vaig callar durant anys. El terror de perdre-la em tenallava les genives i l'ànima. Vaig començar a no preguntar i a patir com un animal. Vaig entrar en un deliri. Vaig imaginar que sense ella jo no era ningú, que res més alt no em donaria la vida. Un món on ella no hi fos era un pur precipici. I jo vaig preferir el silenci al no res. Em vaig convertir en un criat seu. Però un dia vaig tornar a casa mig content, saps? Tenia diners, la feina anava una mica millor.
Jo li volia comprar alguna cosa, fer-li algun regal. Jo només estava per ella. Vaig entrar a casa i ella era a la dutxa. No es dutxava mai, a les 7 de la tarda. Vaig entrar, ella no em va sentir, crec. No et pots imaginar com era aquell mig somriure. Cap penediment, cap por, sabent que m'estava matant. Potser fins i tot sabent que aquell dia havia decidit matar-me. No ho sé. Vaig pensar tantes coses durant tant de temps, però en aquell moment no vaig dir ni mitja paraula, no vaig preguntar res. Tota la seva bellesa es va fondre en un instant terrible. L'instant en... Sisplau, no em prenguis per un cursi. Posa'm un altre whisky, sisplau. L'instant en què vaig comprendre que ella no m'estimava, que ella no m'havia estimat mai. Vaig començar a plorar molt fluix. Portava 15 anys enamorat i donant-li tot, absolutament tot. Ei, però no te'n vagis, home, que no vaig borratxo. Una cosa més i ja està, perquè ara ve la bona. No vaig fer res per ella, encara que no t'ho creguis. No vaig fer res per ella. La vaig empènyer al carrer, com un gos. No et pensis que es va quedar allà plorant. No, de seguida la van recollir. La devia estar esperant un cotxe baix. I saps quina és la realment bona, bona? Que avui per fi m'he llevat i l'he deixat d'estimar. Ja no m'importa gens. Torno a viure com un nen. Avui per fi m'he llevat i he respirat tranquil. No sé per què em va fer això, ni per què va voler estar amb mi, ni per què no va voler tenir fills. No ho sé. Imagino que tot el que em deia era mentida i que jo era per ella només un instrument. És igual. Me l'he treta del cap de la mateixa manera que la vaig treure de casa. Per què he entès, Felip? He entès que no importa gens haver estimat. Estimar, sentir. Ho entens? Doncs jo sí que ho entenc. I així que surti d'aquest bar mig pudent i honorable, ella haurà desaparegut. Creus que he perdut el temps? No gens. Ara ja ho sé. Doncs perquè ho sé. Perquè ho sé i ja està. En fi, ja està tot dit. Gràcies per parar l'orella. Me'n vaig a prendre la fresca. Em sembla que m'ho mereixo, no? No sé per què compres la premsa. No se la llegeix ningú. Saps? Ara tinc diners. Torno a tenir una gerència comercial collonuda. Veus? Només treuen notícies macabres. Mai diuen la veritat. I jo què sé on és ara ella? No en tinc ni idea. Fa més de 2 anys que no en sé res. Veus? Només treuen desgràcies. S'ha matat dins d'un pis una dona sola a un barri del sud. Tenia 41 anys. Ho veus? Hi ha gent per tot. Devia estar enamorada com jo. Però noi, a mi ja me la bufa. I jo me'n surto. A veure què més diu. Professora d'universitat. Collons, i aquesta també era biòloga. MDP. Increïble, eh? Home, no. Ella seria incapaç de fer una cosa així. Però si en deu tenir 3 o 4, llepant-li la figa. I vivint dels altres, com sempre. Hosti. Increïble, les mateixes inicials. Que per què no pot ser ella? Que per què no pot ser ella, collons? Doncs perquè no. Perquè no i ja està. Què passa? Que tu també em vols cardar la vida? Apa, nano, no m'atabalis.